El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha acompanyat Agnès Lladó en l'acte de presentació de la seva candidatura a l'alcaldia de Figueres per Esquerra Republicana de Catalunya. L'actual alcaldessa ha explicat el seu projecte de ciutat en el transcurs d'un acte celebrat a la CAT. I he dit que sí a ser candidata, a ser la candidata de totes aquelles persones que no volem renunciar a Figueres. No volem renunciar-hi. He dit que sí perquè vull continuar treballant en representació de totes les figuerenques i de tots els figuerencs. Volem una ciutat cohesionada. Volem ser un sol poble que entengui que és imprescindible cuidar i fer avançar la nostra ciutat si volem poder-hi desenvolupar els nostres projectes de vida. Necessitem continuar tenint una Figueres liderada per una alcaldessa republicana, progressista, d'esquerres, feminista, independentista, però sobretot valenta,